La sessió de control de l'Escorts ha tractat el decret de plurilingüisme. A una pregunta d'Isabel Bonich sobre si s'anaven a respectar les solucions judicials que paralitzaven el decret, el president de la Generalitat ha afirmat que confia en que les decisions del Tribunal Superior de Justícia siguin favorables, ja que compten amb un informe positiu del Consell Jurídic Consultiu i l'aval del Ministeri d'Educació. En matèria d'habitatge, el cap del Consell ha anunciat que les inversions de 68 milions d'euros del govern en barris desfavorables com el Cabanyal reforcen els llaços veïnals i reactiven l'economia. Són projectes que eviten l'expulsió dels ciutadans, que reforcen els llaços veïnals i que han de reactivar també l'economia i el treball, per tant. Puig també ha comentat que quan van arribar al govern hi havia molt per a fer en matèria de prevenció d'incendis i ha denunciat les retallades del PP en este camp, anunciant una inversió de 66 milions d'euros per a restaurar hàbitats naturals. A partir de 2010 la Generalitat invertirà 66,5 milions d'euros en els boscos valencians. Una bona part d'aquesta inversió, 49 milions d'euros, es destinarà a treballs de restauració d'hàbitats forestals i hàbitats singulars del medi natural. El president ha traslladat el condol a la família i amics del voluntari de vigilància forestal que va morir a Calles quan es va precipitar per un barranc mentre patrullava la zona.